Molt bones a tots, benvinguts a la importància d'educar en el nostre espai quinzenal dedicat a l'educació, que sempre està molt ben presentat per Antoni Ballester. Avui tenim una convidada molt especial, ella és la mestra d'educació infantil i primària en Maite Esbert, i ara sí, ja donant pas en Antoni perquè comenci aquest programa tan interessant. Avui tenim un programa molt interessant, una entrevista a la mestra d'infantil i primari Maite Esbert. Bones tardes, Maite. Bones tardes. Bueno, la Maite Esbert és Rosselló, mestra d'educació primària i d'educació infantil durant 32 anys, 23 dels quals va estar destinada al Col·legi Públic Espont de Palma de Mallorca. Al Centre de Professors de Palma va ser assessora d'educació infantil durant 2 anys i assessora col·laboradora de filosofia 3D8 altres 2 cursos. Va formar part del Seminari Permanent de Formació del projecte de filosofia 3D8 a Mallorca des de l'any 1990 i actualment és membre de l'Associació de Filosofia 3D8 de Mallorca. El 1995 va rebre el Premi Pilar Juncosa Sotheby, atorgat per la Fundació Pilar i Joan Miró a Mallorca per a projectes o programes didàctics per treballar, cultivar la sorpresa, l'art contemporani com a font de plaer i de coneixement. I des de 1990 a l'actualitat va realitzar activitats de formació per a docents a diferents institucions i comunitats del país, Illes Balears, País Valencià, Catalunya, Galícia, Canàries i Aragó, sobre les següents temàtiques: enfocament constructivista de l'ensenyament i aprenentatge de la llengua, projectes de treball, filosofia 3D8 i educació artística. En l'actualitat està jubilada i continua participant en activitats de formació relacionades amb l'àmbit de la filosofia 3D8 i el llenguatge. Té diferents publicacions com el llibre El meu nom, el meu món, d'Editorial Inrevés. Després també La flor de pedra, l'aventura de la filosofia a l'educació, també de 17 edició del llibre del que parlarem avui, i també Escoltar per comprendre, escoltar per aprendre, de l'editorial UOC, i també el llibre Epíleg, Transformant la formació inicial de professorat al paradigma realista, de Palma de Mallorca, editorial Lleonard Montaner. Així mateix té altres llibres com en col·laboració amb diferents autors, com La mirada de la libèl·lula, ¿Por qué cambia el arte?, Art i conversa, Filosofia i immersió, L'accés al món escrit des de la immersió, ¿Quién evalúa en educació infantil?, publicat també en portuguès, i altres publicacions. Des de 1986 fins a l'actualitat ha publicat nombrosos articles a següents revistes o publicacions com Aula de Innovació Pedagògica, Aula Oberta, Butlletí de Filosofia, Guix, Quadernos de Pedagogia, Escola Catalana, Perspectiva Escolar, Signos, Textos i la revista Crear Mundos. Un extens currículum, Maite? Sí, ara dit així tan seguit sí que sembla molt més de lo que és, no? Bueno, estem encantats que estiguis amb nosaltres i començarem aquesta entrevista pel principi. Què és la filosofia i la filosofia per a nins? Bé, la filosofia per infants, parlaré sobretot de filosofia per infants, perquè filosofia tothom més o manco ja sap què és la filosofia i tota la seva orientació, però en profunditat. Però la filosofia per infants és un projecte que va sorgir als anys 60 de la mà d'en Matthew Lehman, quan ell era professor a la Universitat de Columbia, a Nova York. Després, en Lehman i l'Ann Sharp, amb una altra persona, en Los Canyon, van dissenyar un projecte perquè els infants, perquè els estudiants, quan els arribessin a la universitat, tinguessin més capacitat de reflexió i varen pensar que la filosofia havia de començar molt abans que la facultat. I varen dissenyar una sèrie de programes per començar més prest. Nosaltres, actualment, el projecte, després, aquell projecte que va néixer als Estats Units, va venir aquí de la mà del grup IDEF i d'algunes persones més de la península, però sobretot a nosaltres ens va arribar de la mà del grup IDEF
i del grup per a la recerca de l'ensenyament i la filosofia, i això era d'haver els anys, per ells d'haver els anys 80, per nosaltres varen començar exactament l'any 89-90, el curs 89-90, i va ser el 90-91 quan nosaltres ho vàrem institucionalitzar, per dir-ho d'alguna manera, a la nostra escola. Val? El projecte no pretén fer nins filòsofs, val? Sinó que siguin persones que reflexionin i que puguin prendre decisions i, en definitiva, l'objectiu és aprendre a pensar millor per un mateix, des d'una perspectiva democràtica, i per això s'habiliten tota una sèrie de programes i amb una sèrie d'eixos, com són les habilitats de pensament, la comunitat de recerca, el diàleg filosòfic, el món de les preguntes, el paper del mestre, etc. Més o manco, és això el projecte de filosofia per infants, que va començar, ja dic, de ser els anys finals dels 80, aquí a Mallorca, i continua. I què et va inspirar a escriure el llibre La flor de pedra? Per què aquest títol? Sí, mira, per contestar-te això m'he de remetre a una qüestió, una anècdota personal, val? Mira, en principi l'origen va ser una demanda de Irene de Puig, que llavors era, ja fa com a molt d'anys, a un dels congressos de filosofia a Girona, me va demanar que per què no contava la trajectòria de la meva escola en relació a la filosofia. I jo li vaig dir, val, ja ho faré, ja ho contaré. Va anar passant el temps perquè la immediatesa te despista i no ho vaig fer. I després, quan vaig estar jubilada, vaig pensar, això li dec a Irene. I vaig començar a sintetitzar, a mirar, a veure tot aquell material que jo tenia recollit de tant d'anys de fer filosofia amb els infants. O sigui, l'origen va ser la demanda de Irene. Però per què el títol? Doncs el títol és perquè a un viatge a Argentina, passant per la regió de Misiones, hi havia un poblet molt petit i els nins, varen venir nins que ens varen oferir, ells deien flores de piedra. I clar, jo vaig pensar, i era una cosa molt estranya que jo no havia vist mai. Clar, com que varen dir que eren que eren gairebé màgiques, que curaven i que no sé què, i eren extraordinàriament belles, doncs em varen agafar dos, val? Durant molt d'anys jo no vaig saber què tenia. No varen saber. Jo vaig demanar a gent d'aquí i ningú me va saber dir què era allò que jo tenia. Fins que fa poc, o sigui, abans d'escriure el llibre, ho vaig cercar per internet, a internet està tota, i vaig veure que realment, o sigui, el que nosaltres teníem, era una flor, realment és una flor, que se diu, a veure, Lophophytum leandri Eichler, pertany a la família de les Balanophoraceae i és pertany a una flora que ara és sabut que està en perill d'extinció, de les zones de Corrientes i Misiones d'allà. Clar, quan ho vaig saber, jo ho vaig veure per internet i vaig veure efectivament que se tractava d'allò, vaig pensar que durant anys jo havia tingut una cosa com a molt especial, val? Molt especial i que a la vegada era estranya i a la vegada misteriosa. Per tant, quan jo vaig haver de posar un títol a tota l'experiència que jo he viscut al voltant de la filosofia, vaig pensar que la filosofia per jo havia estat exactament això, una flor de pedra. Una flor de pedra per el misteri, per la singularitat que té i sobretot perquè mos remat allò poc comú i insospitat i que després te desperten sorpresa i que, jo què sé, són coses que t'arriben a la vida, no?, i que la doten d'un punt màgic. Per tant, vaig pensar, doncs mira, com a títol,
posarem la flor de pedra. I, de fet, la flor de pedra, hi ha un dels capítols que jo explic les flors de pedra que jo m'he trobat. Clar, les situacions puntuals, però que són extraordinàries, i d'aquí ve el títol. Molt bé, no sé molt si bé. Molt bé, una anècdota i una explicació molt clara i molt guapa. Anem directament a les preguntes dels nins o les nines. Què li diries a un nin o una nina que pregunta per què creus que és important dir la veritat? Bueno, primer de tot, a veure, jo li diria a veure què entén ell per veritat, val? Perquè la idea de veritat pot canviar, però sí que el que sí que hem de transmetre, o el que sí que podem parlar, és de que veritat té a veure amb honestedat. Perquè té a veure en confiança. Si tu no dius la veritat, no tindràs la confiança dels altres. Té a veure en molts aspectes positius en ser bona persona. Si ets bona persona, no menteixes així habitualment. Per tant, jo parlaria amb ell de què vol dir veritat, què vol dir ser honest en aquesta vida i per què és important. Per què és important ser una persona íntegra i honesta. I molt bé, molt bona explicació. I què diries a un nin que pregunta què vol dir ser valent? Ui, això moltes vegades hem parlat a l'escola. Què vol dir ser valent? Perquè, clar, els herois aparentment són molt valents, etc., però ser valent entre les nines, què vol dir ser valent? És una cosa molt important. No vol dir ser un heroi, no. Ser valent és una cosa quotidiana. Ser valent és saber defensar allò que creus, allò, els drets humans, saber defensar tot allò que tu penses que és important i cuidar-lo. Això és valentia, saber enfrontar-te en els problemes quotidians i no girar la cara perquè pensis que no pots fer res, sinó afrontar-los. Això és ser valent. I els nins ho entenen molt. Molt bé. Tu la valentia al terreny personal i quotidià. S'ha de ser valent cada dia. Molt bé, una explicació molt clara. I si et diu, és correcte jutjar els altres per les seves aparences? Per què o per què no? Això surt molt en els programes de filosofia. Què vol dir ser o no ser? Sembla o ho és? És una qüestió ambigua, però clar, tot lo del jutjar als altres, val? Per les aparences o pels prejudicis que sense voler tenim, tot això surt molt i aprenim precisament a fer això. Abans de jutjar, valorar. I a partir d'aquí no jutjam, sinó que valoram i pensam a veure què és el que provoca allò que nosaltres pensam que és d'una manera o l'altra. Maite, i si un nin pregunta davant tota la classe, com saber si una cosa és justa o injusta? Què li dius en aquest cas? Ui, això és una expressió que diuen moltes nins. És que això no és just. És que això és, bueno, el pa nostre de cada dia, per dir-ho d'alguna manera. I t'ho diuen. Què vol dir just? I què vol dir injust? El que és injust per tu és injust per la resta? Això que tu dius que és just o això que tu dius que és injust, d'on procedeix? És una norma, és una llei, etc. I a veure, com poden saber si una cosa és justa o injusta? Pues, valorant els fets, val? No les opinions, no les creences, sinó potenciant el valorar sobre els fets, sobre les normes, sobre la convivència, i a partir d'aquí parlar molt de lo que considerem just o injust. Clar, després hi ha coses injustes que passen al món i això sí que també s'ha de parlar. Molt bé. I creus que crear i fomentar curiositat és important a les nines i els nins i que es preguntin per què i com i si això pot despertar interès per explorar temes filosòfics? Sí. A veure, la curiositat... Aristòtil diu que l'origen de la filosofia comença en l'admiració, val? En l'admiració i en la sorpresa.
clar, l'admiració i la sorpresa desperta la curiositat. I això és el més important. Nosaltres el que hem de ser és persones curioses, persones que ens interroguem contínuament. I la pregunta del per què, jo sempre dic que hauria d'estar sempre penjada dels sostres, dels sòtils de les aules, perquè el per què és la pregunta per excel·lència. Després n'hi ha moltes preguntes, però el saber preguntar-se, la curiositat desperta, i la curiositat és el punt que fa avançar la humanitat. O sigui, si no hi hagués curiositat, no hauria qüestionament i no hauria investigació, no hauria moltes coses. Tot parteix de la curiositat, per això és tan important. Molt bé. Així important. Molt bé. Molt interessant totes aquestes coses que mos dius. Reflexionar sobre dilemes ètics. Mos podries definir què és un dilema ètic i posar-nos un exemple? I si creus que és important o... Mira, nosaltres no tractam dilemes ètics, val? O sigui, el dilema moral, que és una qüestió dins la filosofia, igual que hi ha molts aspectes, diguéssim, nosaltres no partim de dilemes morals, perquè implica que són dues situacions, etc. Tothom coneix els dilemes morals. Nosaltres partim sempre de les converses, partim de els textos, les obres d'art, els contes, que fan reflexionar sobre la pròpia experiència, com aquesta experiència la pot dur a generalitzar, a tractar d'uns valors, d'una habilitat de pensament, però no a partir de dilemes morals. Nosaltres això no ho tractam. Molt bé. I conceptes com la justícia, la veritat, la bellesa i la felicitat, o formular preguntes sobre això, per exemple, què és la justícia? Què significa ser feliç? Creus que pot ajudar la infantesa i la joventut a pensar? Sí, a veure, quan dius, per exemple, els tres pilars de la filosofia, diguéssim, no? O sigui, són que després constitueixen la base sobre la qual nosaltres treballem. O sigui, són la veritat, la bellesa i la bondat. Bàsicament. Nosaltres el que treballem és que a veure de quina manera som capaços de fer evolucionar el nostre pensament per un pensament que sigui a la vegada crític, creatiu i curós. És a dir, crític perquè creiem en la veritat i, per tant, hem de ser crítics per veure, i un pensament crític suposa tenir en compte les circumstàncies, ser capaç d'identificar i de donar raons, implica una sèrie de coses. El pensament, a la vegada, ha de ser creatiu, i ha de ser, perquè aquí hi ha tota la columna o tot el gran fonament de la bellesa, en tot el que diuen els filòsofs i tot el que nosaltres pensam. Per tant, o sigui, un pensament creatiu és necessari. Creatiu no vull dir que les persones creatives no són persones extraordinàries, sinó parlar de la creativitat com una qualitat personal, com una qualitat quotidiana, en la qual la creativitat suposa resoldre de la millor manera possible tots els problemes que ens arriben i als que ens enfrontam. Això vol dir creativitat. Jo sempre poso un exemple que tothom ja me coneix. Dir creativitat és quan tu arribes a casa i has de preparar sopar i obres la gelera i la veus deserta com el desert del Kalahari. I després tu no saps com, però aconsegueixes fer un sopar. Això és ser creatiu. A nivell quotidià, m'explic? Per tant, o sigui, la creativitat que té tant de veure en la bellesa és una de les coses que conream, que és necessari. I, evidentment, la bondat. La bondat, que és el pensament, tenir un pensament cuidadós amb els altres. I això implica ser empàtic, voler entendre, tenir criteris per discernir una cosa de l'altra. I, clar, tot això, aquells tres grans conceptes de veritat, bellesa i bondat, ens duen després en els altres, a la justícia, la felicitat, i tot això, quan nosaltres ho parlam amb els infants, anem dotant en aquestes paraules
d'un significat proper, d'un significat personal per cada un d'ells i per eixamplar-lo i generalitzar-lo. No sé si m'he explicat Sí, molt bé. molt bé. S'ha entès perfectament i és un argument i una explicació molt guapa i molt brillant, Maite. Te felicito realment. Miri, al llibre La flor de pedra hi ha un capítol d'art, contes i jocs per a més petits. Els contes, les rondalles mallorquines o les faules, creus que són un bon recurs per plantejar discussions ètiques? Sí, i tant, i tant. Són un precisament, no és que siguin bon recurs, és que són imprescindibles. És un recurs imprescindible. Les narracions, i mira, si me permets, te llegiré una cita d'en Cooper al voltant dels contes. Aquesta cita està treta de Cuentos de hadas, alegories de los mundos internos. I ell diu: la fascinació que exerceix el conte de fades a totes les edats radica en que revela la nostra pròpia naturalesa interior, amb infinites possibilitats espirituals, psíquiques i morals. És la recerca del significat de la vida. Jo sempre he dit que si arribam a una certa edat sense que mos hagin contat molts de contes, determinats contes, és que mos han estafat la vida. I, per tant, aquest programa, quan és pels petits, és programa dels més petits, que se diu per pensar, inclou aquestes tres branques: contes, jocs i obres d'art. Mos pot repetir el títol d'aquesta cita que mos has dit? Sí, el llibre se titula Cuentos de hadas. Sí. I és Alegories de los mundos internos. Molt bé. És de J.C. Cooper, en dos os. Molt bé. Explica, és per entendre els contes, és molt guapo aquest llibre. I, bueno, després la Irene de Pus també té molta bibliografia sobre contes, i, bueno, ja no diguem una carta de al riu, tota aquesta gent, però sí. És un recurs molt útil, sobretot amb els nostres infants, així que quan són més petits i quan són més grans. Molt bé. Els contes sempre agraden. M'ha cridat l'atenció que després de cada sessió en el llibre La flor de pedra ens dius que després de cada sessió un nin o una nina que va canviant durant el curs fa un acte del que s'ha parlat a classe. Sí. A veure, quan arriben a infantil, no. A infantil aquesta acta, diguéssim, per exemple, això ve de la idea de que totes les converses, tot el que feim, deixa una petjada. Les actes, per exemple, infantil, les fa la mestra, i és la petjada que mos ha deixat aquell dia. Què ha passat avui? Doncs hem fet això, hem fet l'altre, hem pensat, hem treballat aquesta habilitat de pensament, hem relacionat, hem trobat una contradicció, etc. I és la petjada que deixa aquella sessió. Quan som més grans, són els infants que ja tenen el seu propi quadern, on recolleixen, hi ha un quadern d'actes col·lectiu, on se tornen i expliquen què ha passat en aquella sessió. Quin és el desenvolupament de la sessió, quins han estat els observadors i què ha passat a la sessió i què s'ha treballat. I això és molt important perquè és donar valor a la participació dels infants en la seva consciència de progrés, perquè l'avaluació comença per aquí, comença en la consciència de progrés de cadascú. I per això fem que hi hagi aquestes actes, aquestes petjades. Jo tinc una alumna que en el seu quadern de filosofia el solen conservar amb molt de carinyo, aquell quadern personal i el llibre d'actes col·lectiu, per dir-ho d'alguna manera. I me deia, encara conserves el teu quadern de filo? I diu, sí, encara que diu, quan el llegeix, diu, pens que és l'àlbum de fotos de la meva ment. I clar, jo vaig quedar molt parada, això també ho vaig voler escriure, no? Perquè clar, l'acte és una foto de la ment col·lectiva. Molt bé. I és una cosa que també
podríem utilitzar educació secundària o altres nivells educatius. Penso que és una gran idea. Sí, realment, o sigui, el fer escriure, jo sempre hem donat molt valor a la lectura i a l'escriptura. Jo sempre dic, hem d'escriure i hem d'escriure molt. I els meus alumnes han hagut d'escriure molt. I jo penso que és molt important recollir les coses per escrit. I per això no hi ha edat. No sé si la gent ara escriu molt, no només per agafar punts, evidentment, sinó per valorar, per donar opinió, per crear. Això és molt important. Molt bé. I fins i tot a la universitat, se podria fer amb els estudiants d'universitat. Clar, evidentment. Home, això seria fantàstic. Si de cada sessió hi ha un resum, Sí, això és... Sí. Molt bona idea. Al llibre La flor de pedra tens un capítol titulat Una forma de conversar, el diàleg filosòfic. Crear un ambient de diàleg sense por a equivocar-se. Creus que és important, també? Sí. És, a veure, per crear... Clar, moltes vegades... el primer que vam diferenciar en un principi, de part dels primers anys, va ser de quina diferència hi havia entre un diàleg i un diàleg filosòfic, perquè, clar, un diàleg el tenim molts, a les assemblees, a les reunions de classe, diàlegs a vegades informals. Per exemple, tu quan parles amb una persona estàs intercanviant una sèrie d'opinions, però un diàleg filosòfic és diferent. Per un diàleg filosòfic, primer és imprescindible que hi hagi un ambient de respecte. Hi ha vegades que costa això. No és fàcil, però l'ambient s'ha de crear. On cadascú pot dir allò que pensa, segur que hi haurà un respecte cap a la seva persona. Se poden discutir les idees, perquè discutim les idees, però realment, un diàleg filosòfic implica el respecte de les persones, per descomptat, i el debat de les idees. I també té un objectiu, cada diàleg sempre hi ha alguna cosa a dirimir, alguna qüestió, alguna cosa a investigar. Bé sigui una idea, com pugui ser el concepte de, el que tu has dit abans, de veritat o no, o el concepte interior i exterior. Hi ha molts de conceptes que poden ser objectius d'un determinat diàleg. M'explic? Depèn de lo que vagi sortint a les propostes nascudes o bé de les obres d'art, bé dels jocs o bé dels textos que cada un dels programes té, perquè cada un dels programes té un text, que són novel·les, solen ser novel·les, i a partir de la lectura d'aquestes novel·les, ajudats de l'art i d'altres branques, com pugui ser la música, a partir de tot això és de bon néixer el diàleg, però sempre hi ha d'haver un objectiu. I en el tema de la creativitat, en el teu llibre, també hi ha un capítol de més enllà de l'art, i ens parles de les visites a fundacions i museus. Pots posar algun exemple d'activitat que es pot fer que sigui creativa a un museu? Sí, podria posar moltes. Mira, per jo, la visita a museus, a fundacions, a galeries, és un recurs, diguéssim, que és imprescindible, perquè, perquè l'art és una de les vessants, no sé si era, ara no me'n record qui era, que deia, els miralls, no sé si era la Maria Zambrano o era una altra persona, que deia, els miralls serveixen per mirar-se la cara, l'art serveix per mirar-se l'ànima. A través del món de l'art, que és un dels... Nosaltres, amb la meva germana i a l'escola, sempre hem tingut tres eixos fonamentals, que no són nostres, sinó que són les tres columnes que diu el Rudolf Arnheim en què se basa el coneixement humà. Una és la filosofia, dues és el llenguatge i la tercera és l'art. Arnheim diu que aquestes tres columnes són el fonament per totes les altres branques del coneixement.
sigui matemàtiques, ciències, química, el que sigui, però que aquestes 3 columnes sostenen l'edifici educatiu. Per tant, l'art és una qüestió imprescindible. Quines coses podem fer l'art? Moltes, moltes. Des d'anar a veure només una obra, sigui un quadre, sigui una escultura, sigui una instal·lació, o a veure 3, 4, seure-nos i veure quines idees ens venen a partir d'aquestes obres, fer jocs amb ells a partir d'aquestes obres, podem anar als museus preparant la sortida o sense preparar perquè sigui una sorpresa, etc etc. Però coses, i després, per exemple, quan dius què fer perquè sigui creativa? Doncs, per exemple, tu pots veure una obra d'art, no? I vols una obra d'art, potser una obra conceptual d'Embrossa, i dius, bueno, i aquí què ha explicat? O una figurativa des que tu vulguis. I dius, no, perquè això és la idea de llum, la idea de viatge, la idea de tal. Molt bé. Ell ho ha explicat així, no? Igual que en Miró. Ell ho ha explicat així. I nosaltres com ho explicaríem? I és traspassar que a la part artística els infants han d'explicar i expressar els conceptes, però no han de copiar l'artista, sinó explicar-ho, el que ells senten i com veuen ells aquell concepte. Per tant, o sigui, cada activitat, cada mirada a una obra d'art implica que amb ells dius, i tu com ho faries? O bé, per què penses que ha fet això? I promoure moltes preguntes. Una obra d'art és una contínua pregunta, és un interrogant sempre. Molt bé, boníssimes idees, mos aportes a tots. I què ens dius del pensament crític? Del pensament crític, a veure, ja he dit abans que havia de ser crític, creatiu i curós, o sigui, cuidadors. Per tant, o sigui, el pensament crític, que és el pensament que una cosa du l'altra, però el pensament crític es basa en una sèrie de ser capaços d'argumentar, de donar raons, però basades en fets, no en creences ni opinions. Això costa molt, però per ser crític hem de saber valorar, hem de saber argumentar, hem de saber tenir idea del context. M'explic? Molt bé, sí, molt bé, molt clar. Com t'agradaria que els educadors usessin el teu llibre a l'aula? Perdó? Com t'agradaria que els educadors usessin el teu llibre a l'aula? Bueno, a veure, el llibre en si és una sèrie de tot allò que he viscut juntament amb els alumnes i juntament amb altres mestres. Vull dir que això no és una obra individual en absolut, sinó que és una obra més aviat coral. Però jo penso que dona moltes idees sobre com fer alumnes reflexius. Per tant, no sé com ho poden utilitzar. Cadascú ha de veure o ha de cercar de quina manera puc, per exemple, quan parlam de les habilitats de pensament, de quantes maneres les puc treballar. Quan parlam de la comunitat de recerca, com fer que un grup sigui no un grup classe, sinó un grup que se senti comunitat que investiga. Per tant, jo penso que la idea és donar pistes, o dona pistes, crec jo, perquè cadascú vegi quines són les coses que pot recuperar d'aquí i aplicar o aportar a la seva aula. Per exemple, parlam de filosofia, però qualsevol tema, qualsevol capítol és extrapolable. La part de les preguntes, la part d'això que t'he dit, o sigui, de crear un diàleg que vagi un poquet més enllà d'un diàleg escolar. Sí, ahir ho parlàvem, avui era una sessió de formació amb una escola que tota l'escola fa filosofia, l'escola Molins de Sarracó, i dèiem, clar, què distingeix una activitat, per exemple, fer un puzzle o fer un joc? Què distingeix una activitat escolar a una activitat que deriva en un pensament filosòfic? Doncs la reflexió. Perquè quan tu acabes de fer un puzzle, ja l'has acabat. Però si tu després de fer un puzzle, o després de jugar a la gallineta cega, o després de fer una altra activitat, tu dius,
I què he hagut de fer jo per aconseguir això? Quan comences les preguntes que duen a la reflexió sobre els processos que tu has realitzat, i per què ha estat més difícil fer aquell puzzle que no aquest altre? Què he hagut de fer? M'he hagut de posar d'acord amb l'altre? Totes aquestes preguntes són les que eleven una activitat escolar a una activitat que entraria dins el camp filosòfic. Molt bé, molt bé. I tens algun projecte del que t'agradaria compartir amb els teus seguidors? Bueno, com a projecte, sempre hi ha projectes en marxa, val? O sigui que ara estic, una de les coses que estem fent és traduir el llibre de la Flor de Pedra al castellà per poder-ho compartir amb molta de gent amb la qual jo tinc contacte, de Galícia, de Saragossa o fins i tot per Sud-amèrica. Això és un petit projecte, diguéssim, personal, i com a projectes amb l'Associació de Filosofia sí que en tenim moltes. O sigui, preparam els cursos, tenim en marxa una petita investigació, volem refer tota la història de la filosofia aquí a Mallorca, a la filosofia 318 a Mallorca, vull dir. No sé, sempre hi ha projectes, sempre hi ha projectes. Molt bé. I després projectes molt... Molt bé. Però això és el que... Molt bé, molt bé. Ens dius al llibre que fer de mestre és una professió privilegiada. Quines creus que són les 4 coses més importants d'un mestre o una mestra d'educació infantil i primària, a part de fer que els nins i nines siguin educats i aprenguin? Sí, a veure, n'hi ha moltes, però si he de triar 4, jo diria, el primer de tot, o sigui, l'imprescindible és mirar, val? La mirada. Poder mirar en els ulls als altres sincerament per entendre-los. La mirada és molt important perquè els mestres són el mirall on se miren els nostres alumnes. Depèn de la mirada que nosaltres retornem, les coses canvien. Nosaltres hem de tenir una mirada cap a ells, una mirada confiada, que sàpiguen que nosaltres creiem en ells i que ells seran capaços d'avançar i tot això. O sigui, la mirada és molt important. Jo crec que s'ha de dedicar més estona a la mirada, a saber mirar. I després, a escoltar. O sigui, totes les persones pensen que volen ser, totes pensen així a nivell general, a nivell universal, pensen que les persones volem que mos mirin i que mos escoltin. Això és una necessitat. Per tant, escoltar i aprendre a escoltar, que és tot un procés, això és importantíssim. I després, a gestionar el que escoltam, perquè, clar, si tu demanes i escoltes però després no fas, o sigui, tot això que nosaltres fem ha de derivar en una acció i hem de mirar els nostres alumnes, els hem d'escoltar molt i després gestionar allò que veiem i allò que escoltam. Després, la tercera seria ajudar a fer-se bones preguntes i ajudar a progressar a que ells se facin bones preguntes, que no perdin mai la curiositat. I, sobretot, a cultivar la sorpresa i el sentit de l'humor. Això seria la quarta. Jo sempre els deia als meus alumnes, avui hem rigut a la classe, si no hem rigut, si no ha hagut qualque moment en què ha estat distendit i que ens ho hem passat molt bé, alguna cosa no ha funcionat avui. Per tant, la capacitat de sorpresa, el sentit de l'humor, això és molt important. Jo penso que això és molt important. Hi ha dues coses més que potser, no sé si ara se contemplen o no, però hi ha dues coses més. I una és el silenci. No sé si ara se cultiva molt o no, però hi ha dues coses que jo penso que s'han de parlar, s'han de tractar, que són el silenci i la soledat. Perquè en aquell món són dues coses a les que ens hem d'enfrontar. Hi ha gent que no suporta el silenci. I tots ens veiem enfrontats alguna vegada de la nostra vida a la soledat. Per tant, són coses que hem de parlar i que els mestres tenim molt a dir. Sí, d'això que estaves comentant de sa mirada, m'ha vengut al cap que
educació primària, secundària, que és els nivells educatius en què treballo jo, també universitat, en entrar a la classe, si dedicam 3 segons a mirar els ulls a cada alumne, és una manera de dir-los, bé, cada alumne, millor dit cada estudiant, millor que la paraula alumne és estudiant. Li miram els ulls, és una manera de dir-los, sé que ets aquí, i jo estic per Totalment. tu i sé que ets aquí. I amb això que dius de la sorpresa, moltes vegades, molts de problemes de comportament a l'educació primària o secundària venen per l'avorriment dels estudiants. Efectivament. Venen per l'avorriment. I a vegades d'un recurs didàctic diferent, que pot ser millor fins i tot més utilitzat més antigament com un projector de diapositives, pot ser tot una sorpresa per l'aula, o escoltar un àudio amb un casset d'aquests antics. Molt bé, Maite, moltes gràcies per les teves aportacions. Mira, moltes gràcies per estar amb vosaltres, per deixar-me estar amb vosaltres, i només animar a la gent a que s'atraqui a la filosofia per infants. Per jo la filosofia ha estat sempre és molt, molt important. Ara l'altre dia me demanaven, però tu encara fas filosofia? Sí, perquè per jo la filosofia ha esdevingut una qüestió domèstica. Saps què te vull dir? Sí. Perquè el poder pensar, el poder reflexionar, el poder avançar és molt important. Per tant, moltíssimes gràcies per donar-me aquesta oportunitat. A tu, Maite, a tots i a totes ens ajudes a conèixer millor el món de l'educació dels infants i joves. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.